El repte que hem d'afrontar no és només un repte de país, és un repte de la societat moderna. Hem de tornar a redefinir quina és la relació que volem amb la informació i com volem gestionar el coneixement. Aquest coneixement que generem de manera massiva, a què el volem dedicar, en mans de qui volem que estigui, per què volem que serveixi. És tornar a definir una mena d'ordre social. Si estiguéssim a l'època de la revolució industrial, de la revolució francesa i del Rousseau i aquesta gent, parlaríem de nou contracte social. Té aquesta envergadura el temps que estem afrontant. I aquesta envergadura, que menys que un pacte nacional de com hi volem entrar i com ho volem acometre.